Els preus de la llet a Menorca s'estan recuperant molt lentament, però la cooperativa Coinga planteja mesures per millorar la rendibilitat a les finques. Així ha iniciat una prova pilot per demostrar que la seva llet és de pastura i aquelles finques que compleixin amb les condicions cobraran mig cèntim més per litre de llet que les de més. Nosaltres ja la primarem a partir del mes de novembre i durant el 2019 podrem fer totes les analítiques per si podem, diríem de qualque manera, demostrar científicament que la llet té unes característiques que és doncs, bueno, inclús més saludable tant la que emprem per fer formatge com la que emprem nosaltres per fer la llet fresca o la llet envasada que enviem a Menorca Llet. Si totes les 75 finques subministradores de Coinga demostren que fan llet de pastura, la marca podrà incloure el distintiu europeu de qualitat als seus productes. A Menorca produïm una llet de molt bona qualitat, més que res per fet de soda que les vaques surten al camp i mengen pastos naturals i pastos que ens sembran nosaltres i això pues, té unes condicions d'uns omega-3 i una llet molt, molt més natural que no una llet que pugui ser d'una granja diguem d'aquí fora que estan tot el dia tancades i li donen menjar pràcticament com una persona que la tenen amb un suero. El preu del quilo de llet que es paga als pagesos a Espanya és prop d'un 12% inferior a la mitjana europea. Segons l'Observatori del Mercat de la Llet, els 30,7 cèntims per quilo d'Espanya se situen en fora dels preus de Xipre, França o Irlanda. Per davall queden països com Portugal, Bulgària o Romania.